us volia fer referència al poder de les paraules. Unes cadenes de lletres amb significat. Unes cadenes de lletres aparentment inofensives. Hi ha paraules llargues i curtes, paraules difícils de pronunciar i altres que són molt senzilles, paraules que desconeixem i altres que utilitzem cada dia. Paraules per ser cridades als quatre vents i altres per ser dites en l'absoluta intimitat. Paraules dolces i paraules àcides. Sabem quines són les primeres paraules. Som gent amb paraula. Ens agrada i cal prendre la paraula. Resumim amb paraules clau. Celebrem el de nit perquè volem reivindicar la pau i volem que l'escola sigui un espai de convivència i de respecte, lliure de qualsevol signe de violència. Us encoratjo. Us demano que les paraules que utilitzem siguin sempre per a respectar-nos, per permetre'ns el diàleg, per ajudar l'altre, per expressar-nos en llibertat, perquè la força de les paraules és inquantificable. Les paraules tenen dues cares de la moneda. Poden ser devastadores i deixar-nos un munt de ferides, o poden ser el bàlsam, l'escalf més reconfortant. Tot allò que diem no són simplement paraules. Que tinguem un bon dia. Voilà.